Un any més, l'Auditori de la Casa de la Cultura va acollir les audicions de l'Escola de Música de la Corporació Musical. Un acte que sempre serveix per a tancar el curs i on tot l'alumnat demostra de forma individual o per grups l'evolució amb els instruments que han experimentat durant el curs que ara acaba. Amb el rock del pentagrama i My First Twist va donar inici al repertori amb l'alumnat d'iniciació 1, que tenen a Mara Manuel com a mestra. Amb el cinematogràfic tema de Mary Poppins, Maria Esteve va fer actuar a l'escenari els xiquets i xiquetes del grup Iniciació 2. Emma Hernández mostrava els seus avanços amb el violí en l'Himne de l'Alegria. La mestra d'Emma Hernández és Mara Manuel. Entraven a escena els primers grups per instruments. El primer de tots, el grup de corda. Els violins i cel·los amb els temes Canon de Pachelbel i Boulevard of Broken Dreams. Este grup de joves violinistes i cel·listes estan dirigits per Araceli Soler. Miguel Ángel Gálvez és el responsable del grup de trompetes, format per un total de 6 alumnes que van interpretar Pocahontas. El grup de trombons i bombardins tenen com a mestres a José Navarro i Salva Martí, 10 alumnes que actuaren amb el tema de Juego de Tronos. L'Himne de l'Alegria tornava a sonar en l'Auditori de la Casa de la Cultura amb el grup de flautes. Eva Heredia és la mestra del grup, que actuaren amb l'Himne de l'Alegria i Somewhere Over the Rainbow. Zorongo continuaven les audicions d'este curs a càrrec del grup de clarinets que tenen a Joana Llussà i Sandra Alarcón com a mestres. Ivan Serra és el mestre encarregat del grup de saxos, que van interpretar Missió Impossible, Let My People Go i Ghostbusters. Arribaven les alumnes d'Oboé, que amb Manuel Domènech com a mestre van interpretar 2 cançons per tal de comprovar els avanços del curs. I l'últim dels grups per instruments va ser el de percussió. Un nombrós grup d'alumnes que tenen a Fernando Gutiérrez i Pasqual Roc com a instructors. I tancaven les actuacions els membres del conjunt instrumental, amb Encarna Fabra com a mestra, amb Ciclista in Moscú i l'Himne de l'Alegria, van acomiadar les audicions musicals del curs.